Hola, et presentes a l'examen del CEU de la Junta Qualificadora? Si és així, queda't perquè ara t'explicaré les respostes de l'examen d'abril de 2025. Comencem. Bé, abans de començar amb l'explicació has de saber que per entendre tot el que ara diré has d'haver estudiat prèviament tota la teoria. Si no ho has fet, tens diverses opcions per estudiar-la en el web anaclases.com. Però bé, si ja estàs preparat o preparada, doncs comencem amb l'examen d'abril de 2025. El primer text que hi trobem és el mapa mundi de l'Antropocè. Molt bé. La pregunta número 6, l'opció correcta és la B, el solcaven. Per què solcaven? Doncs perquè solcar és navegar. Així diu, l'oceà el solcaven monstres inimaginables, és a dir, el navegaven monstres inimaginables que atemorien els navegants. Ver? L'assorraven seria, assorrar significa submergir-se, i no entrar en el context, i suraven, surar, és flotar, i tampoc és el que necessitem en el text, d'acord? La pregunta número 7, l'opció correcta és la B, en què, amb accent obert, és a dir, relatiu tònic. Per què necessitem un relatiu tònic? Perquè si vas al text, fixa't què diu. El mapa mundi de Fra Mauro o el bellíssim Orbis Terrarum Novae, és a dir, ahir hi ha un nom molt llarg, de Nicolaes Bisker, i així diu, en què o en el qual el món encara roman inacabat, és a dir, en el mapa mundi de Mauro o de Nicolaes, d'acord? Ahí seria en què el món encara roman acabat o en el qual, d'acord? Perquè fa referència al mapa mundi de Fra Mauro o al mapa mundi de Nicolaes. En el que seria un fals relatiu i així no necessitem un fals relatiu, i al que, doncs així tampoc necessitem un fals relatiu a la preposició. Simplement en què, o també seria correcte en el qual, relatiu tònic que fa referència a una cosa. La pregunta número 8, l'opció correcta és la B, a soles separat, a soles separat, que significa només o sols, d'acord? L'opció A no és correcta perquè només aniria junt, perquè fora correcte, i la C, tan sols, sense la T final, tan sols també podria quedar bé, però amb la T final ja no és correcte, no existeix aquesta expressió. La pregunta número 9, l'opció correcta és la C, en, d'acord? Perquè si tenim un any en xifra, Jurassic Park, en 1993. Sempre davant d'un any en xifra hem de triar l'opció amb la E. Sempre dic que per no confondre-vos, any amb xifra E, en, el o en el. La pregunta número 10, l'opció correcta és la A, l'esglai. L'esglai és com la por o el que en castellà diríem el susto, però és un esglai, d'acord? Per això, perquè diu, 10 centímetres són la diferència entre l'esglai i la catàstrofe. Bé? Després la melàngia seria la melancolia, i no és el que demana el text, i la xafogor és la basca, quan fa molta calor i dius quina xafogor. Bé? La pregunta número 11, l'opció correcta és la C, vora. Vora, així en el context, diu vora 30 centímetres. És a dir, vora 30 centímetres és prop de 30 centímetres, aproximadament 30 centímetres, d'acord? L'opció A, entorn. Entorn és el voltant d'algun lloc. L'entorn en què s'ha criat, el voltant en què s'ha criat, o sobre seria com damunt, i no. Així necessitem vora en el sentit de aproximadament, prop de, d'acord? La pregunta número 12, l'opció correcta és la A, és a dir, si bé. Si bé és com un connector de a pesar que, sí, a pesar que, d'acord? Així en el text diu, on està? Veurem? Així. A fer aigües. A pesar que és cert que les costes, tal, o si bé és cert que les costes, bé? Què passa? Que
com que és una construcció que usem per a introduir una oració condicional, i així no estem usant una oració condicional, i el igualment és un connector que s'utilitza per afegir més informació, i no estem afegint més informació, sinó estem contraposant, d'acord? La pregunta número 13, l'opció correcta és la B, arreu. Per què? Perquè diu, si bé és cert que les costes d'arreu del món han sofrit, és a dir, arreu del món és en tots els llocs, si bé les costes de tots els llocs del món o d'arreu del món, d'acord? Després, arran de, aquesta expressió és a partir de o el que en castellà diríem a raïz de, arran de. Així no necessitem això, i el arraïl és una expressió que es diu molt de manera col·loquial però que no és correcta, d'acord? La pregunta número 14, l'opció correcta és la C. Pot ser separat què? Pot ser què? Per què? Ves al text i fixa't que ací diu: aborígens australians. Pot ser que les cròniques de l'actual ascens de l'aigua no resistisquen tant. És a dir, darrere de pot ser que, quin és el verb que tenim? Resistisquen, que és un verb en subjuntiu. Sempre que tinguem un subjuntiu hem d'escriure pot ser separat més que. Pot ser junt no, necessitaríem un indicatiu, i pot ser separat, doncs així no fa la funció de verb. La pregunta número 15, l'opció correcta és la A, d'ací a, d'acord? Perquè diu, qui sap on estarà la humanitat d'ací a tant de temps, d'acord? D'ací a seria en un temps, d'acord? En el futur. L'opció B, endins de, endins és dins, i seria com un castellanisme de la traducció literal del que en castellà diem dentro de un tiempo, doncs no serà un castellanisme. I d'ençà de és com des de, d'acord? I així tampoc és el que necessitem, és d'ací a un temps. La pregunta número 16, l'opció correcta és la B, cap a. Cap a és en direcció a. Per què? Perquè així diu, ja estan planificant el trasllat de poblacions cap a l'interior, ja estan planificant el trasllat de poblacions en direcció a l'interior, d'acord? El fins té sentit de fins i tot o inclús, i el enmig de no està indicant que està enmig de cap lloc, sinó que va en direcció a un lloc. Bé? La pregunta número 17 diu, al Regne Unit han quantificat en 200.000 les cases i els negocis en risc. Bé, així han jugat amb el masculí i el femení. Per què no és la B ni la C? He de dir que en femení és igual de correcte dir tinc dues tasses o tinc dos tasses, d'acord? És correcte dir dues i dos. La qüestió és que així, en l'enumeració, tenim les cases, que és en femení, una paraula femenina plural, i després tenim els negocis en risc. És a dir, tenim un element en femení i un element en masculí. Quan passa això, si hem d'afegir un adjectiu, l'adjectiu sempre anirà amb el gènere neutre. I quin és el gènere neutre? El masculí. Per això no és correcte dir ni 200.000 ni 200, perquè ha de concordar amb cases i negocis. Per tant, seria 200.000. I a més, doncs, és una paraula que porta guionet. Feia temps que no veia jo en un examen del C1 una pregunta de guionet amb números, amb xifres. Bé, la pregunta número 18, l'opció correcta és la A. És a dir, sense res. Per què? Esta pregunta sempre costa molt de veure i en les redaccions la gent s'equivoca molt. Perquè així veiem que diu la salinització dels cultius afecta centenars de milers d'agricultors. Molt bé, quin és el verb de l'oració? Afecta. Si preguntem què per trobar el complement directe, preguntem què afecta? Centenars de milers d'agricultors, és a dir, un complement directe no mai va introduir per la preposició a. Per això no podem dir a centenars, perquè això seria incorrecte. Què afecta centenars de milers, d'acord? Sense la preposició a. Molt bé. Passem a la pregunta número 19 i la resposta correcta és la B, rere. També podria ser correcte darrere, perquè així diu. Els pols nord i sud muten
any rere any o muten any darrere any, d'acord? Però per a mi personalment, rere queda més formal que darrere. Arrere no és correcte i enrere és com dir uns anys enrere, d'acord? És diferent, rere i enrere. Rere és darrere i enrere és cap en direcció cap enrere. Però així l'única correcta seria rere o darrere. Després, la pregunta número 20, l'opció correcta és la C, farcits. Per què farcits? Perquè farcits és el que en castellà diríem rellenos. Si mireu el text, mira el text ja s'hi posa. A veure... sí. I hem de decidir si els mapes del futur estaran farcits d'indicacions d'infraestructures fòssils, és a dir, si estaran plens d'infraestructures fòssils, d'acord? Perquè rabassut significa amples i tips significa farts. Farts de estic fart perquè has menjat molt, d'acord? Però estic fart, estic tip, així no encaixa dins del context. Quedaria bé farcits o plens de, d'acord? Molt bé, doncs passem a l'exercici 2 i així trobem el text de El quiosc Barratxina, l'Asil del còmic i del llibre a Castelló. La pregunta número 21, l'opció correcta és la A, mentres. Per què? Doncs esta pregunta sempre hi apareix, és mentres i mentrestant significa durant el temps en què. D'acord? Però mentres és com el mientras del castellà i el mentrestant és mientras tanto. Depenent de com estiga construïda l'oració, depenent de l'ordre, queda millor sempre o l'una o l'altra. Així que diu que busquem per les seues estanteries mentre esperem trobar algun tresor perdut. D'acord? Mentre. Així, si usem el mentrestant, que busquem per les seues estanteries, mentrestant esperem, no queda bé, d'acord? S'hauria de reformular l'oració d'una altra manera, per això la resposta correcta és mentres, i mentres que, doncs, el mentres que és una contraposició, així no estem contraposant. També és correcte dir mentre i mentre són sinònims, perquè tinga la S no significa que siga incorrecte, d'acord? La pregunta número 22, l'opció correcta és la C, atès que significa ja que, per què, d'acord? Perquè així diu, era un establiment emblemàtic, atès que, ja que o per què, havia obert les portes l'any 1960, d'acord? Per què separat és una estructura relatiu tònic i així no necessitem un relatiu tònic, i el doncs, així no té cabuda pel context. La pregunta número 23, l'opció correcta és la A, ben bé. Ben bé significa bé del tot, podem dir. No es podria definir ben bé com una llibreria de vell, o no es podria definir bé del tot com una llibreria de vell, d'acord? L'expressió de l'opció B, més bé, seria com més aïna, més prompte, i així no encaixa pel context, i el tan bé serveix per a comparar i no està fent una comparació. La pregunta número 24, l'opció correcta és la B, milers. L'expressió de milers de, ja que s'hi diu. Hi havia milers d'exemplars, és a dir, milers d'exemplars. 1000 d'exemplars, i l'expressió no existís, i millars tampoc. És milers de. És com dir molts, molta quantitat, d'acord? Milers de. La pregunta número 25, l'opció correcta és la B, números. Números perquè així números fa... és com un sinònim d'edicions, perquè així diu. Hi havia milers d'exemplars i números de col·leccions històriques o i edicions de col·leccions històriques, d'acord? Així, números i edicions són sinònims. Nombres, doncs s'utilitza per a les matemàtiques, un nombre decimal, un nombre especial o
nombre, un gran nombre és una gran quantitat, però així no està fent referència a cap cosa de les matemàtiques. I els numerals també s'utilitzen en llenguatge matemàtic. La pregunta número 26, l'opció correcta és la A, esperonaven. Esta paraula s'ha repetit alguna vegada. Esperonaven significa motivaven, encoratjaven, d'acord? Perquè diu cartells que esperonaven a la lectura o que motivaven a la lectura. Espaordien, el verb espaordir és fer que algú tinga por, i no, és així, i espargien és escampar, i tampoc doncs, necessitem aquest significat. La pregunta número 27, l'opció correcta és la C, avesar. Avesar significa plena del tot. Així diu, una entrada a vessar de llibres, una entrada plena del tot de llibres, perquè l'opció B, amb escreix, significa més del necessari, i de bat a bat és obrir de bat a bat, quan una cosa està oberta amb tota la seva obertura, d'acord? Després, la pregunta número 28, l'opció correcta és la C, ausades, d'acord? Ausades és un sinònim de certament, d'acord? Certament. És un connector que diu ausades que era difícil eixir d'aquell indret o certament que era difícil d'eixir d'aquell indret. El no de vegades seria com no en va i no encaixa pel context i el pressuposat seria incorrecte. La pregunta número 29, l'opció correcta és la A, hi havia. Per què hi havia? Doncs perquè és el verb haver-hi. No és una pregunta de pronom feble, és una pregunta del verb haver-hi. Perquè així si preguntem què hi havia, la gran varietat de gèneres, és a dir, tota la informació està dins de l'oració, per això no necessitem cap pronom feble com un nen per a substituir cap cosa. Simplement necessitem el verb haver-hi en passat, d'acord? En imperfecte. La pregunta número 30, l'opció correcta és la B, de l'er, d'acord? De l'er és amb desig, amb passió, i de lesió seria supressió, que no encaixa, i esquer seria com un agulló, un cimbella, una cosa que s'utilitza per a pescar. D'acord? La pregunta número 31, l'opció correcta és la A, sí, no. Per què? Perquè així necessitem una oració condicional, així diu. Perquè durant molts anys va ser una de les poques, si no l'única, és a dir, si no l'única, perquè, clar, si el si no junt sense accent no existís i el si no junt i amb accent l'utilitzem quan anteriorment hem negat alguna cosa i després l'afirmem. I no estem fent això, sinó que estem usant una condició. Després, la pregunta número 31, la pregunta número 32, l'opció correcta és la C, que així tenim una caiguda de preposició, perquè així diu. Després que un turisme, d'acord? Perquè així diríem col·loquialment, després de que un turisme l'atropellara, però així cau la preposició perquè tenim un que, és a dir, sempre que tinguem un que, les preposicions cauen. Per tant, tenim l'opció C. De què seria un relatiu tònic, no necessitem un relatiu tònic, i que amb accent obert seria una pregunta indirecta i no és el cas, no necessitem una pregunta indirecta. Molt bé, i així ja passem a la pregunta número 33, que l'opció correcta és la B, el seu traspàs. D'acord, el seu traspàs, doncs, perquè es va traspassar i diu, la porta indicava que s'havia produït el seu traspàs. D'acord? La seva travessa, una travessa és un camí més curt, una drecera, no encaixa pel context, i el seu salpàs, un salpàs és un ritual catòlic i no està parlant d'això. La pregunta número 34 és, l'opció correcta és la B, castellonencs, ja que el gentilici és castellonenc, castellonenca, en plural castellonencs, les altres doncs no són correctes, i la pregunta número 35, l'opció correcta és la A, què? Per què? Perquè així necessitem una pregunta indirecta, ja que així diu. Sí que ens diu,
Però un dubte que a molts castellonencs sí que ens ha quedat és què hi havia dins de les caixes sorpresa. És a dir, quina cosa hi havia dins de les caixes sorpresa. L'opció B, el què, doncs no és correcte, i la C tampoc, no necessitem aquesta construcció. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per quedar-te fins al final del vídeo. Espero que ara estiguen molt més clares les respostes, que entengues el per què de cadascuna de les respostes i ens veiem en el següent vídeo. Adeu!